La Dolors està diagnosticada de fibromiàlgia i fatiga crònica des del 2007. En pateix el grau més alt i té reconegut el 58% de minusvalidesa. A vegades no pots ni obrir un pot. Tu et vas recordant del que feies i del que no pots fer i bueno, jo he passat per una depressió molt forta arrel de tot això, no? Després de 16 mesos de baixa, s'ha quedat sense feina i, a més, la Seguretat Social li ha denegat la baixa permanent. Segons l'Associació de Familiars de Malalts de Fibromialgia i Fatiga Crònica, sovint els informes que fa l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques, l'ICAM, que són la base mèdica de la decisió de la Seguretat Social, es fan dedicant poca atenció a cada malalt i sense tenir prou en compte l'historial previ. Des de l'Institut, en canvi, asseguren que actualment els seus dictàmens són molt acurats. Les patologies osteoarticulars i osteomusculars són relativament habituals i tots els nostres metges les treballen amb un bon nivell de qualitat. Un dia estan bé i l'altre dia estan fatal que ni es poden llevar. Si fa la valoració en el moment que casualment estan una mica bé, aquesta valoració no pot ser considerada vàlida. Alguns especialistes denuncien que encara hi ha moltes dificultats per reconèixer i acceptar la malaltia en l'àmbit laboral, social o familiar, i aquesta és una de les causes principals del patiment d'aquests malalts. Els peritadors no poden aportar suficientment, a vegades proves, i llavors els tribunals, diríem, o els responsables pagadors, pues, s'estalvien a vegades, en alguns casos, el reconeixement. El problema principal és que el diagnòstic s'ha de basar forçosament en les percepcions subjectives dels malalts. Això podria canviar en els pròxims anys si la recerca sobre un virus poc conegut s'acaba convertint en una prova diagnòstica objectiva. Aquesta investigació fins i tot podria portar a un remei per a aquestes malalties. Es diu XMRB i és un retrovirus que alguns estudis fets als Estats Units relacionen amb la síndrome de la fatiga crònica. Com el de la sida, l'XMRB és un retrovirus, és a dir, un virus que té la capacitat d'implantar ADN propi en la cèl·lula. Per això l'investiguen a l'Institut de Recerca de la Sida de Badalona. Volen esbrinar si provoca la fatiga crònica o si, en canvi, apareix quan la malaltia ja està en marxa. Si n'és la causa, es treballarà per poder tractar-la. I si la seva presència només és una conseqüència de la malaltia, també serà útil perquè servirà per diagnosticar-la. El diagnòstic en aquest moment es basa en uns paràmetres molt qualitatius, molt poc objectius, no? I això ens permetria tenir una eina molecular, una eina absolutament objectiva de la presència del virus en aquests pacients. Se sap molt poc encara sobre aquest virus, l'XMRB. De fet, el van descobrir fa només 4 anys a malalts de càncer de pròstata. Encara no hi ha proves que sigui la causa d'aquest tipus de càncer, però hi ha indicis que intervé en el procés cancerós. En relació amb la fatiga crònica, hi ha equips de recerca que l'han buscat i no l'han trobat. El problema podria ser que es fan servir tècniques diferents per detectar-lo. La setmana que ve, tots els equips que hi treballen es trobaran als Estats Units per unificar criteris.